Un altre dia de piscina. Ai. Observeu amb quin estil el Jean fa pipí. Molt bé, ja sap fer pipí. Ja sap fer pipí dret. Quin orgull. Ells que pintar tots els llavis ben pintats. El ja li està pintant els llavis a la Laura. Ja estan tots? Sí. Estan bé, eh? Ara feixes. No s'ha sortit, oi? I ara has de fer un petó. No s'ha sortit, oi? És aquesta teva. A veure, mira. S'ha sortit? No, perfecte. Ah, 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 aquesta ple d'aigua. Ah. Aquí, a la sí. taula. Sí, no? Això és aigüeta. I ara has mullat aquí sota. Només aigua. Ja, home, però... Mira, aigua. Molt bé. I ara tu. Molt bé! Ara què? Molt bé, ara és el fill. Estem mirant Mary Poppins. Per primera vegada des del principi. Que xula, Jan. Sí. Vale. Què farà? I la iaia Marta li està explicant tot. Màgia. Farà màgia, sí? Ui, que xulo. Doncs me'n vaig a buscar la Raquel, sí, la Raquel, la que ens va presentar, la culpable de que el Jan existeixi i de que d'aquí poc el Pol també existeixi, que està plovent i la vaig a buscar a l'estació amb el cotxe i, bueno, a veure què ens ha d'explicar. Què, Jan, què et menjaràs ara? No menja tant, és superpetitó i no està gordo per res i menja. No, perquè no farà aquí. Ei, que ha vingut la Raquel, que se'n va a viure a Londres. Que guai, quina emoció, estem tots molt emocionats, el Jan també. Que el Jan, per cert, i la Raquel, i com si l'hagués vist cada dia durant tota la setmana passada, perquè arriba aquí i, hola Raquel, no sé què, com si... I feia que no la veia, però bueno. M'agrada cantar? Molt bé, carinyo, sí, sí. El segon del pi, ara balla pel... Què et fa vergonya? No m'ho crec. Explica-li, Jan, com eren els núvols que hi havia aquí. Eren grans o petits? Que vergonya. D'acord. Es blanc, són. És un gosset, li has de dir, que és un gos. Ah. És un gosset, m'ha fet un petó. I és gran o és petit? És un gosset gran o petit? La Samba. Gran. Mitjà. Mitjà. Mitjà? Sí. I t'ha llapat els peus, als gossos els agrada llapar els dits, així. No ens ho ha fet, això? Què estan fent, que t'has quedat tan emocionat? Què és això que fan? Que no ho conec. Bueno, la Raquel ja se n'ha anat. Oh, quina penona. Jo aquí fent el sopar. Bueno, doncs se'n va a viure a Londres. Que raro, la Raquel vivint a Londres. Amb el Sergi. I d'aquí un mes se'n va, o sigui que segurament quedarem algun altre cop o un parell de cops abans del 14 d'agost i després ja està. Ens tocarà anar nosaltres a Londres. Papa, ja tenim una escopeta nova! Hola, quina sort! Molt bé, carinyo! Molt bé, dos, tres. Eh, què? De color lila! Quina sort, eh? Aquest amb l'escobre. I sabia que és el que fa amb l'escobre. Bueno, com veieu, el Jan ja ha arribat. Explica'm bé la papa. Què ha passat? Mira, jo he anat al Prica. Sí. I he comprat un escobre. Molt bé. I quan he arribat a casa, el Jan diu... Iai, avi, t'estimo! M'has comprat un escombre de color lila i m'ha fet una abraçada i un petó. Xantatge emocional. Diu, me l'enduc a casa perquè és lila. Eh que sí? I diu, i tu te'n compraràs un altre, eh? I aquesta me la va... Tote. Ja veuràs d'aquí uns anys, no demanaràs escombres liles, no. I després ens gastem els diners comprant joguina. Què fas? Oh! Oh!
Ta. Tata. Tata. Saps què, Jan? Sí. Avui és el bloc número 100. 100 vídeos. Més de 3 mesos ja, què et sembla? En Gru. On està en Gru? Aquí. Sí? A dalt posaré. Vale, vinga, posa'l. Estem esperant a la Laura i mentrestant pues, posarem en Gru. Vale? Oi que sí? Molt bé. Escolta, la Raquel se n'ha anat ja, oi? Sí. Saps on se'n va a viure? Sí. A Londres. A Londres? Sí, a Londres. Què et sembla a Londres? T'agrada a Londres? Sí. És maco, oi? Te'n recordes que vam anar? Sí, se'n recorda molt. Doncs pues jo sí que me'n recordo. Mira. Mira, el Jan a Londres. Londres. Us en recordeu quan era petit? Te'n recordes quan eres petit? Mira que petit que era. Mira que petit. Mireu, mireu. Mireu quina coseta. Pa. Mireu quina coseta. És l'àlbum de Londres, que menys fotos de Londres té. Perquè, clar, el Jan és més important. Bueno, doncs anem a veure Gru fins que vingui la mama. Jan, digues adéu. Adéu! Fins demà!